Hola, nosaltres som companyia Maria Antònia Oliver, som companyia resident aquí a EIMA i estem aquí una bona temporada creant un espectacle que es diu Los Muchísimos, Je m'appelle Jordi. Hola, yo soy Pedro Mas. En Mariano. Hola, yo soy en Bernat. Et moi, Sí, es Jordi. je suis Jordi. Io mi chiamo Luca Bonadei. I jo som la Maria Antònia. I jo som en Jaume. Y falta un tòfol. Falta en Tòfol. Que té- En Tòfol no hi és. No hi és. En Tòfol no hi és. És un espectacle que es posa les masculinitats, la diversitat que hi ha en les masculinitats i l'han construïda amb 6 homes, a falta en Tòfol, avui, i en Jaume Manrasa és el que crea tot l'espai sonor i m'ajuda a mi en la direcció, i a part d'això doncs, ens ha visitat la Montse Colomer per ajudar-nos, l'Alejandra Balboa, i és un espectacle que estrenarem d'aquí molt poquet, el 28 i 29 al Teatre Principal de Palma. Esteu d'acord? Sí. Sí, sí. Ja molt enrere. Sí, sí.